Hola, molt bona vesprada. Estem així en l'hotel RH Bairer, en spa de la platja de Gandia. L'any que ve, el 2023, celebra el 150 aniversari de la seva fundació. Estem parlant d'una nova germandat. És la número 16 en processionar, en aquest ordre, divendres sant en el Sant Soterrament. Estem parlant del Sant Sepulcre. Anem a parlar amb les persones que ja m'acompanyen per a conèixer un poc més què ens aporta i què ens presenta el Sant Sepulcre. Com a germà major d'aquesta germandat, Ernest Messalles, molt bona vesprada, Ernest. Bona vesprada, Daniel. Bueno, ja estem en el 2022, la cosa ja va de bo, suposo que gana, no?, de que la cosa ja vagi de manera normal. Sí, sí, Déu mitjançant Déu, no? Sí. Perquè si ara fa el poble de les Falles, per exemple, han tingut molta pluja, sí, lamentablement, esperem que el temps ens acompanyi, però així és. Gràcies a Déu va de bo. Amb permís de l'autoritat i de la pluja, exacte, disfrutarem. Com a cap del trono de la germandat, Pasqual Jiménez. Pasqual, molt bona vesprada. Bona vesprada. Tot preparat per aixafar el carrer processional a permís de l'horatge. Molta gana, no? Sí, per suposat. Portem tot l'any assajant, fent ensajos en el sepulcre, en els portadors, i la veritat és que tenen ganes, no, tenen unes ganes tremendíssimes, sí, de poder tornar a eixir. Així és. Anem a parlar de particularitats, encara que hi ha novetats, i això ens agrada, no? S'omplir d'orgull sobre la Setmana Santa de Gandia per qüestions com aquestes, no?, com les que anem a parlar, que s'arriben des del Sant Sepulcre. Però hem de parlar, en quant a processons, particularitat vostra és este diumenge de Rams, la processó de les Palmes de les 8:30 que vosaltres realitzeu des de l'església de Sant Roc, no? Això és una particularitat vostra. Sí, bueno, una de les particularitats de Sant Sepulcre, el diumenge de Rams és el dia de la germandat, no?, i és la festa de la germandat. I aquest dia nosaltres, pues, fem una processó particular a les 8:30 del matí, on donem la benvinguda als nous confrares i reconeguem els que porten més de 25 anys per presentar la germandat i demés. I bueno, sí, és una particularitat nostra, és una de les processos, crec que, més antigues dins de la Setmana Santa, que ha perdurat durant el temps dins de la Setmana Santa gandiense. I ja el dimecres sant, una altra processó particular, amb el pas de la Verge de l'Esperança. Comenteu-nos, ahir és on hi ha alguna novetat, es manté l'hora, el lloc, recorregut. Comencem un poc per allò que es manté i de quina processó estem parlant. Sí, és una processó parcial que eixim el dimecres sant, eixirem des de l'església del Beato, farem el recorregut que hem fet sempre, però la particularitat que enguany continuarem pel carrer Major amunt fins a arribar al passeig de les Germanies per la part de la Casa de la Marquesa. Girarem una altra vegada per a la Vila Nova i en aquest punt farem un xicotet encontre en el Nazareno, que aquest dia també té una processó. Aquest dia suposo que serà un moment especial per a vosaltres. Home, sí, aquest dia els sentiments estaran a flor de pell, no? perquè portem molt de temps treballant. Se'ns va quedar una cosa pendent abans de la pandèmia que teníem preparat, sí, i era una xicoteta sorpresa que teníem, feta amb moltíssima il·lusió, que te la vaig a desvelar, vull dir-te. Això anava a dir, no sé si podem avançar-ho. No, anem a fer una petalada a la Verge de l'Esperança. Una? Una petalada, perquè les portadores de la Verge, que la trauen a muscles el divendres sant, els vam dir ja l'últim any, abans de la pandèmia, que acabar aquest encontre amb el Nazareno, que parlava Pasqual, acabar-lo amb una petalada a la Verge. Des dels balcons de Foment és on faran la petalada. I bueno, ho teníem ahir guardadet, no? I era una cosa que volíem fer, i a més elles volien fer-ho i demés. Donar les gràcies a Foment, que ens obri les portes i ens deixa, sí, els balcons i demés. Però enguany, com a novetat, crec que és la primera volta que ho farem. Que jo recordo una Setmana Santa, sí, però és una cosa que n'hi ha molta gent involucrada i n'hi ha molt de sentiment. I jo penso que el dimecres sant per a la nostra germandat sí que serà un punt d'inflexió, perquè, Dani, portem sense aixafar el carrer molts anys. Sí. Mantindre portaors, gent portant muscles, l'agrupació musical preparant noves marxes que no han pogut tocar, perquè n'hi ha gent de l'agrupació que encara no ha pogut tocar darrere del sepulcre, per exemple. No? Sí. Llavors, el dimecres sant va ser un esclat de sentiments que ben segur acabaran en eixa petalada i després la tornada al sepulcre, on l'agrupació musical del Sant Sepulcre de Valgandia, de la germandat, ha preparat una marxa nova especial per això. I com diuen ells, és que se morix per la boca, ja tenen ganes de tocar-la. Per això serà un dia enguany, el dimecres sant,
si per a la Germandat és important i per a la Setmana Santa de Gandia és important, enguany crec que serà encara més. Això que estem fent d'aquestes particularitats, hem de parlar del 27, el passat dia 27 del mes de març, hi va haver una benedicció de la nova imatge. Clar, en entrevistes anteriors, parlant amb tu, no sé si la gent se recorda que parlàvem o sabem el resultat d'un escaneig de la imatge que era, clar, el titular era el Sant Sepulcre escaneja la seva imatge per a conservar-la, ajudar a la conservació, però no era aquest l'objectiu. L'objectiu era un altre, ahí sí que es va mantenir la sorpresa, una nova imatge. Sí. Que ja beneïda, comentem-nos. Anava més o menys en segona intenció. La primera, sí, principalment, sempre, guardar patrimoni, perquè el sepulcre, tots quants anys, i diguem o no, és una peça molt important de la imatgeria de Setmana Santa en Gandia. Sí. I per l'altra part, jugar també per enguany poder fer una professó parcial, penitencial, que li diré la professó de difunts, que la farem en la matinada del dijous al divendres sant. Del dijous al divendres, ja, perquè és a les 12:30 de la matinada quan arranca, no? Correcte. També un moment que espereu, suposo, amb molta gana. Sí, hem tingut 2 anys per a preparar-la. Esperem que no isca malament, però és la primera volta. Bé, com a dirigents, no, del sepulcre, pues sempre tens ixa port, no, una cosa nova. Tenen en compte que a les 12:30 de la nit, a l'endemà hi havia crucis a les 8 del matí, que la germandat ha fomentat que vagin al Via Crucis també, no l'hem deixat de costat, però la germandat tenia ganes de fer una eixida processional més. Necessitàvem una imatge, el sepulcre és una imatge molt pesada, pesa molt i és molt difícil traure. Entonces, nosaltres som del pensament de que fins a les 12 de la nit és divendres sant, no? Entonces, moltes voltes per pluja no havíem pogut traure el sepulcre gran, perquè el sepulcre gran, si algun portador s'esbara o el que siga, és molt perillós. S'arrisca molt. Aquesta imatge nova té un sentit litúrgic, el nostre conciliari, el padre Mirabet, li hem donat un sentit litúrgic, que és simplement, el que hem fet ha sigut una rèplica exactament igual del cos del Cristo, i el que anem a simbolitzar és com si la seva família més pròxima, que és la germandat del Sant Sepulcre, portara a eixe Jesús jacent al sepulcre i el depositar en el sepulcre. Però això no eixirà al sepulcre, eixirà sols el Crist jacent, portat per d'alguna manera en un llit i en una anda que s'ha fet nova per l'ocasió, i la simbologia és quan José de Arimatea agarra el cos i el porta al sepulcre i el deposita al sepulcre. I aquest moment litúrgic és el que volem representar. I sí, home, ho tenim tot preparat, però sempre la por de que, bueno, quants confrares vindran, a la gent li agradarà, no li agradarà, és una cosa nova. Bueno, diuen en castellà que no arriesga, no gana. I siga més o menys gent, és una aportació que es fa a la Setmana Santa en general, no? Sí, tampoc es preocupa en el sentit, bueno, jo vull que això s'entengui, és a dir, sí, tu com a dirigent tens por de dir, bueno... No, és clar, dius, ja que te veia que la gent ho disfrute, no?, ho visca. Sí, està ben casat, perquè quan nosaltres vam anar per mirar als obispats, vaig dir, home, aneu a traure un Crist mort, no?, ha de ser divendres sant, per això ixim a les 12:30, perquè clar, després de la processó general que feu en un any entre les afores altra volta, sí, i de dir també moltes gràcies per donar-me aquesta veu, però després d'aquesta processó no cabia una altra processó, no? Entonces, vam buscar i vam trobar aquesta finestreta de la madrugada de dijous a divendres sant a les 12:30. I fer una processó de difunts, anem a ficar objectes nous que no té la Setmana Santa de Gandia. Per exemple, anem a traure foc al carrer. Anem a traure una campana que tocarà a morts pel carrer. Els portadors del sepulcre, per exemple, que es dirigís Pasqual, s'han volcat en la idea, portaran el Crist de muscles, ens acompanyaran en el foc, és a dir... És una penitència, una processó de difunts. L'estandard anirà baixet, no n'hi haurà música, sols uns timbals que marcaran el pas. Vull dir, anem a intentar fer una cosa així. Però clar, dins d'això sempre dius, al final vindrà la gent, no vindrà, s'esperaran el divendres sant, en el germandat del Sant Sepulcre és un dia molt llarg, perquè encara que sàpiga mal a molta gent, és el nostre dia, el divendres sant. Llavors, aquest dia, des de bon matí ja, pues, enguany anem a fer un xocolata per fomentar que la gent vagi al Via Crucis, després anem a fer un esmorzar, turno de vela entre l'Altíssim, després els oficis, després la custòdia del sepulcre, l'acte de meditació i la processó, vull dir-te. Sí.
Ahir, falten hores, és un dia complet, l'agenda completa. Jo crec que ens faltaria full per omplir ese, poder omplir, no, tot el que hi ha ese dia. La Germandat és un dia molt especial perquè és l'únic dia en el que ix el seu sepulcre al carrer i és el dia que la gent se'l disfruta molt. Des de primera hora del matí en el xocolate fins hasta que entra dins una altra vegada quan acaba la professó. I per un poc com estava descrivint Ernest, ese moment especial, no, novedós, jo suposo que la emoció, en tots els respectes, no, la emoció a flor de pell. Sí, eses sí. Hores de la matinada, en esa llum, ese so, no? Sentiment a flor de pell. Damunt és un acte que ha comentat res que és novedós, doncs sí. Les emocions quan fas alguna cosa nou sempre van a flor de pell perquè vols que hi cal tot perfecte. Clar. I damunt, sense tindre ninguna llum al carrer, sol és il·luminat per les antorxes, estimbals, en el sepulcre, és... Fantàstic. Sol és de pensar-ho i ja és emocionant. Gandia no tenia una processó de difunts, pròpiament dit. Una processó molt característica dins de les Setmanes Santes arreu de tota Espanya. Crec que, excepte Sevilla, que és més folclòrica, però tu te'n vas a Zamora, per exemple, i un protagonisme principal és la processó de difunts, sí. Que sòbria és... Doncs nosaltres hem intentat fer que Gandia també tingui una processó de difunts. Creiem que era la nostra responsabilitat i tot això parlant amb l'Ajuntament i a la Junta Major i ells van entendre perfectament la idea i ja el dic, l'únic problema que veiem o l'única cosa que no ens acaba de... Clar, però és el que tu dius, és que el divendres en podem estirar-lo més o menys, sí. Però no té més dies. Així és. A nosaltres, per exemple, des que estem nosaltres, el sepulcre no ix només que divendres sant. No participa de diocesanes, no participa de processons de sants sepulcres, no participa de res, ix el divendres sant. I si plou o n'hi ha pandèmia, doncs porto 3 anys sense aixafar el malament, carrer. Malament. Però creu que ho hem dit, almenys per que la pandèmia, l'evolució de la pandèmia sí que ja no és un perill per a aquesta celebració, el que sí que l'oratge, doncs creu que ho hem dit, per a que acompanyi l'oratge que lluïsca. Per acabar ja ràpidament, l'any que ve, 150 aniversari de la Fundació. Suposo que ahir ja tirareu la casa per la finestra. Pues imagina't com portem el 2022, imagina't el que estem pensant pel 2023. Sí, mira, jo vaig donar-te una altra novetat. En 2023 la Germandat de Sant Sepulcre farà una processó extraordinària, farà una eixida extraordinària. Això que parlàvem que el sepulcre no participa de cosetes, pues hem demanat permís a l'autoritat conferent, que és l'arquebisbe, per a poder eixir el sepulcre un altre dia que no siga divendres sant. Amb això donarem a conèixer la nostra imatge, vindrà gent de fora a veure el sepulcre i evidentment ja ens coneixes, anem a fer-ho bé. Clar, evidentment, això ningú dubta. Anem a fer-ho bé, amb passió i sense cap, sense un cabo suelto, que diem en castellà. Pues moltíssimes gràcies, Ernest Pascual. Enhorabona per la tasca com a germandat de Sant Sepulcre i com a part, no, d'aquesta família de la Setmana Santa de Gandia, perquè gràcies al treball com el vostre pues, estem orgullosos de la Setmana Santa de Gandia. Anem parlant. Ja de cara a aquest aniversari anirem coneixent cosetes noves. I m'ho cridarà més vegades. Clar que sí, així és. Això està fent Ernest Pascual, moltes gràcies. Enhorabona. A tu. A vosaltres. Posem nosaltres el punt... Bueno, abans de res, anem a posar el punt i seguir perquè seguim amb una altra entrevista en aquest temps de magazín, però recordem tots aquests directes que anem a fer que passen per la processó de palmes que organitza la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa. També estarem en les últimes mirades en aquest directe dijous sant en el Sant Soterrament, la processó, com no, de divendres sant, i ja dissabte sant fem doblete, estarem fent en directe, oferint en directe portant avui a les seues cases la Visitatio Sepulcri i la Processó del Silenci de la Soledat, i ja també, com no, diumenge de Resurrecció. Seguim en este temps de magazín. Versos d'Ausias Marc maridats amb vins i formatge. Però això no és tot, a música en directe. És atractiva l'oferta, veritat. Tindrà lloc el pròxim divendres, després demà, i en la sala Vidal Minyana de Beniarjó. Serà el preàmbul d'aixòs premis més que reconeguts, senyoriu d'Ausias Marc, d'esta localitat de Beniarjó. Versos, vins, formatge, música, podem disfrutar-ho. Anem a conèixer el detall amb les persones que m'acompanyen com a escriptor i organitzador de tota aquesta festa al voltant d'Ausias Marc. Vicent Lloret, Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, ja hem dit
versos d'Ausias Marc maridats amb vins i formatges. Això gràcies a la participació del sommelier Domingo Lloré. Domingo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, després demà tindrà lloc, comenteu-nos, a partir de les 8:30 en la sala Vidal Minyana de Beniarjó, com sorgís esta idea de versos d'Ausias Marc maridats amb vins i formatges i música en directe? Doncs bé, aquesta iniciativa surt precisament a Beniarjó quan es varen repartir els premis de relats veus que organitza any rere any el Consell de la Dona. Sí. Vaig acudir allí estava també la guanyadora d'aquest any, que és Pura Maria García, que ens acompanyarà recitant versos d'Ausias Marc. Sí. També estava Vicenta Llorca, que m'està ajudant a coordinar aquest acte. I parlant allí amb Concha, que és regidora de l'Ajuntament de Beniarjó, i també amb Òscar, vam començar a dir a veure què podríem fer, no, per a versar a Marc i que també tinguera un factor diferenciador aquest recital. I el que ocorre en aquests ambients i tertúlies, no lúdiques i literàries, varen començar a dir idees i precisament vam pensar per què no que Ausias Marc és un plaer per a l'oït, anem a ajuntar-lo també amb un plaer degustatiu i que hi ha més que plaer que veure vi en aquesta vida. Doncs bé, vam dir, pues anem a intentar ajuntar els versos de Marc i aquestes sensacions que ens desperten, anem a acompanyar-les amb uns vins. I tot això embolcallà de la música que farà el grup de Medieval Ensemble. Així que això és la gènesi de l'acte. Bueno, l'oferta és fantàstica. Anem a dir, veus recetats amb Vicenta Llorca, Tomàs Llopi, Rosa Sabater, amb tu, Vicent Lloret i Pura Maria García, la música de Medieval Ensemble. I clar, Domingo Lloret, ahir entres tu, el maridatge. Jo no sé qual el propòsit, si estàs acostumat a fer aquests tipus de maridatges amb versos d'Ausias Marc i com s'ho planteja uno. En primer lloc és un repte, no? Sí, no estic acostumat, però eixir de la teua zona de confort sempre està bé. I sí que fas molts maridatges a l'ús sense combinar-los en poemes i tal, i sempre pense que són experiències per als sentits. I al igual que la poesia, també pense que ho és, i crec que en aquest cas va casar molt bé i estem preparant, serà una passada, després demà. Ja tens tota la tria feta, els maridatges estan tancats, bé, o fins a última hora això no... En principi sí, però sempre estic obert a que en l'últim moment fer alguna xicoteta modificació o algo, però sí, en principi ja ho tinc tot clar, ho tinc tot previst, i bé, perquè he hagut de fer un exercici, gràcies a Vicent, que ha estat ajudant-me, per tal de combinar bé exactament, saber maridar els poemes que estiguen maridats, sí, en els tasks que anem a fer exactament. Clar, molta gent pot estar escoltant-nos i dir, però què estan dient? Maridar versos amb vins i formatges, no sé, com es porta a terra aquesta idea? Com es va casant, quins criteris s'apliquen? Barrejareu vins blancs, tintos, diferents tipus de formatges? Hi haurà varietat? Jo crec que un vi també és com un perfum, no? Quan un l'olora, quan un el prova, li desperta sensacions. Mm. Sensacions que poden estar o bé arrelades a la terra, o bé arrelades a l'auia, al dolor, a la mort, al sentiment. I això és el que fa també la poesia. El que passa és que la poesia ho fa mitjançant la lletra. I quan un recita poesia, li desperta també una sensació. Per tant, de la mateixa manera que som capaços de maridar el vi amb diferents tipus de menjar, i ahí està oficialment, sí, el sentit crític del maridatge, per què no ho podem fer també amb la poesia? I cada vegada estem vivint temps, no de reinvenció, perquè no m'agrada la paraula reinventar-se, però sí de provar nobles sensacions. Que algo sigui immersiu, que algo sigui sensorial. El típic recital a l'ús en el que anem a escoltar poemes, naturalment, i això és la base, anem a escoltar versos de Marc, però anem a acompanyar-los de música, anem a acompanyar-los de vi, i naturalment si està el vi no pot fallar també el formatge, perquè és una degustació que va acompanyada, i a banda que vi i formatge se bevia sobradament en l'època dels Marc. Per tant, jo crec que és d'alguna manera, no, crear un ambient allí únic que mos transporta una mica a aquest context en el que es van fer els versos de Marc. I jo no sé si estarà la paraula dels versos, evidentment, dels recitals. A l'hora de maridar, tu faràs alguna introducció explicant cadascun dels vins, dels formatges? Sí, es tracta de que jo presento un maridatge, el que hem cregut que és el més adient per als poemes que estem. N'hi haurà, tastarem
quatre vins, n'hi ha dos blancs, un negre i una sorpresa per al final. Uh-huh. Vale, no, que... I vull saber-ho que, sa... que vaja. Que vaig allí, molt bé. Després demà. I clar, el que jo faig és, quan el presente i fem el xicotest tast, vull dir-te, explique per què l'he maridat, vull dir-te, n'hi ha uns lligams, n'hi ha un fil conductor durant tot el maridatge, vull dir-te, perquè som vins de la terra, vins de proximitat, vull dir-te, agarrant-me a les arrels de que ens retrau Ausias Marc, vull dir-te, en aquest aspecte sí que ha sigut un fil conductor, però presente vins molt diferents uns dels altres, perquè també crec que la selecció de poemes que han fet són molt diferents i enfatitzen aspectes diferents. Jo suposo que deies al principi que per a tu és tot un repte, estàs acostumat al maridatge, però incloure Ares Versos, incloure Ausias Marc, incloure el moment històric d'Ausias Marc, la raó de ser dels versos també, que pot estar influenciar, no?, en una tria o una altra de vins, suposo que això serà tot un disfrute, no?, un aprenentatge constant per a tu. És una passada. Jo, en el moment que el poses a preparar el maridatge, com és la primera volta que treballem sí. junts, com que ha sigut una miqueta més conservador, ha anat a coses que conec molt bé, que treballa a diari, i crec que serà, i ha anat a lo segur, que anem a gaudir d'un maridatge que estarà molt bé, perquè el recital, tal com l'han plantejat, a més en la música, és una passada, però el poses a investigar i dius, ostres, m'agradaria aconseguir vins de l'època, que eren molt diferents als vins que tenim avui en dia embotellats, haver trobat algun producte que s'apropara més, vull dir-te, ens emplaçarem segur que després d'esta ne fem alguna més, vull dir-te, en què investiguem molt més, vull dir-te, els vins d'avui en dia no s'assemblen res als vins de l'època d'Ausias Marc. Entonces, vull dir-te, són aquest tipus de coses que potser, vull dir-te, que el pica el cuquet i dius, podríem fer més coses al voltant d'este món. Esta serà una primera experiència que anirà continuada d'altres. Efectivament, jo crec que això serà el començament d'anar portant a la poesia cada vegada més enllà, en diferents iniciatives com aquesta del vi, que esperem que isga d'allò més bé, que no ho dubte en realitat, perquè comptant amb el personal que compte, jo crec que està servit el que siga un gran recital, un gran concert i un gran maridatge, però sí, crec que és el principi de moltes més coses. I a més, anem a fer referència un poc a aquest repertori que és perfecte per a aquest perfil d'actes, de maridatge, en el context d'Ausias Marc, versus d'Ausias Marc, com és Medieval i em sembla, no podia ser un altre grup. Naturalment, quan varen començar a parlar de fer un recital de Marc amb música de cambra antiga, jo vaig pensar en Medieval. No és la primera vegada que he treballat amb ells, ja em van acompanyar en una ball en vers. Estan formats al Centre d'Interpretació Medieval de la Vall d'Igna sí. i el repertori que ens han preparat són increïbles. Moltes de les peces venen dels manuscrits de Carmina Burana, també n'hi ha una peça en sefardí, també tenim una peça de la Trobairis Beatriu de Dia. Per tant, hi ha peces fins i tot molt més antigues que el propi Marc. Estem parlant d'un repertori del segle XI, del segle XII, per tant, és molt important. I a banda, són tres músics que estan començant i que jo crec que ens hem de quedar amb el seu nom. No, més que original, esta oferta. Bueno, hem dit que es despudem a divendres a la Sala Vidal Minyana de Beniarjó a les 8:30. N'hi ha que fer algun tipus de reserva prèvia o...? No, efectivament, a les 20:30 a la Sala Vidal i Minyana, dir-los que és gratuït l'espectacle, poden accedir sense cap problema fins que s'ompli oficialment l'aforament. Tenim una capacitat d'unes 50 persones màxim. Bueno. És un acte reduït, esperem que s'ompliga, però és el que ja no hem fet una previsió de reserva ni res, sinó simplement per ordre d'arribada aniran acudint a l'acte. Ja per acabar, se m'oblidava, estem parlant, clar, té un títol, podríem dir, Ausias Marc, senyor de Beniarjó, hom sent tota la sabor. D'on és? Ixe títol és de Joan Iborra, que també li envia records des d'ací, perquè havia de participar en el recital, però malauradament finalment no podrà. Joan Iborra fou qui va idear aquest títol i naturalment és el que ell comenta, ha d'aparèixer Beniarjó, perquè Ausias Marc fou senyor de Beniarjó i aquest acte és el preludi del Premi Senyoriu de Beniarjó. Sí. I aquest home, que encara que és totalment normatiu al ple del segle XXI, però sempre es remet a aquest arcaisme típic de l'època medieval en la que es va manejar Ausias Marc, que vol dir tots, sent tota la sabor. És a dir, que és una mescla, una mescla de sabor del vi, del sabor del formatge, de la música per als oïts, dels versos. Jo crec que el títol, de la millor manera possible, hem intentat, i sobretot Joan Iborra, que descriga en dues línies el que és este recital. Bueno, sentir la sabor de lo que anem a viure. Així és. Podríem dir que en els cinc sentits acudim
podem acudir. Després demà a les 8 i mitja en Beniarjó, entrada gratuïta fins a completar aforament, una bona oportunitat i tot un repte que cal disfrutar. Domingo Vicent, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, enhorabona per esta iniciativa, per la idea, i a disfrutar del gran Ausias Marc amb molts vins i amb bon formatge. Moltes gràcies, que tot tindrà una raó de ser en ese acte. Naturalment, un plaer, com sempre, i moltes gràcies. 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 Posem nosaltres ja el punt final des d'ací, des de l'hotel RH Bairena, en l'espai de la platja de Gandia. Ja prenguem una nota, divendres pròxim, 8 i mitja, en Beniarjó, versos d'Ausias Marc, música en directe, maridat amb vins i formatges, entrada gratuïta, no podem demanar més. Gràcies per estar ahí, fins al pròxim programa.